El Festival Internacional de Música de Cambrils arriba enguany a la seva 49a edició i ho fa amb l'inici d'una nova etapa, després que no es fes efectiva la pròrroga amb l'empresa que ha gestionat la iniciativa els darrers anys i sense temps per fer una nova licitació, l'Ajuntament va decidir fer-se càrrec del festival per aquest pròxim estiu. Això sí, canviant la dinàmica i l'estil dels darrers anys. Per començar, fins ara, l'aportació municipal al festival era de 180.000 euros i la resta anava a càrrec de l'empresa privada que organitzava l'esdeveniment, sumant en total 500.000 d'euros aproximadament. Enguany, el pressupost total ha estat de 230.000 euros, aportats íntegrament pel consistori. Per la seva banda, el cartell es presenta com una proposta més arrelada al territori, que té en compte artistes dels països catalans i que ofereix diversos espais a les formacions liderades per dones. Com a caps de cartell destacarien Gossos i Rodrigo Cuevas, que estan acompanyats de grups com la Balkan Paradise Orchestra, l'Escaramba o la Prenda Roja. També, enguany s'ha recuperat la descentralització dels concerts que imperaven les primeres edicions i les actuacions tindran lloc al Parc del Pinaret, però també al Port, a la plaça del Pòsit, a la Torre del Llimó, al Parc del Pescador i al Parc Nou Cambrils. Des de la Regidoria de Cultura celebren que la no pròrroga de l'anterior contracte s'hagi transformat en un nou format que ja tenien intenció d'implantar durant aquest mandat. Pel que fa a les xifres de públic, es preveu que siguin menys nombroses tenint en compte que la programació inclou diversos concerts de petit format. En aquest canvi de format, evidentment, hi haurà concerts que, diguem-ne, tindran una assistència de molts menys espectadors que els concerts que s'havien programat doncs, aquests últims anys, perquè doncs, a la Torre del Llimó, per exemple, doncs, no hi caben les mateixes persones que en el Parc del Pinaret. Però creiem que amb xifres globals, evidentment, l'edició d'enguany no és comparable a les edicions anteriors, però bé, també comptem amb el hàndicap aquest, no? Estem fent una inversió de 230.000 euros i no de 500.000 d'euros, que era més o menys doncs, la inversió que hi havia en el festival anterior. Cal tenir en compte que en cadascuna de les dues darreres edicions el festival havia arribat a acollir entre 15.000 i 20.000 persones. La voluntat del consistori és que de cara a l'any vinent el festival torni a sortir a licitació perquè una empresa externa l'organitzi seguint les condicions que marqui el mateix ajuntament. La idea és mantenir l'essència d'enguany, però sota la batuta d'una empresa especialitzada.